Bé, volia començar este ple manifestant la solidaritat de l'Ajuntament de València amb el poble de Mèxic, que esta nit ha patit un gravíssim terratrèmol. No sabem exactament encara l'abast del mateix, però amenaça ser d'una màxima gravetat. La nostra solidaritat amb el poble de Mèxic. Punt únic. Avui celebrem el debat de l'estat de la ciutat el mateix dia que l'any anterior, el 20 de setembre, i amb les mateixes normes que l'any passat consensuàrem i que ara, en forma d'article, l'article 56, es troben en fase d'aprovació en el nou reglament d'este ple. Tinc l'orgull de formalitzar este debat i, per tant, de sumar a esta corporació a una cosa tan democràtica com és debatre i confrontar idees. Per fi, ho demanàrem des de l'oposició, senyor Calabuig, i ara ho impulsem com a govern. Este debat té dos objectius: analitzar la gestió del govern durant l'últim any i plantejar i debatre les principals línies de treball per a l'any següent. Amb dos objectius no són fruit d'una reflexió personal, sinó el resultat d'una reflexió col·lectiva de tot l'equip de govern de la nau que, com a portaveu del mateix, intenta reflectir amb la major exactitud possible. Comprovaran, de nou, que València està en marxa, que la ciutat està activa i que per fi ha recuperat el dinamisme gràcies a l'esforç de tota la seva població i amb el suport d'este Ajuntament. Sens dubte, una de les característiques de l'any que analitzem és el seu caràcter d'any de celebracions i commemoracions. En Addis Abeba, les falles de València van ser declarades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO. Donem així visibilitat i prestigi internacional a les nostres falles, fet que percutir, entre moltes altres coses, en la massiva afluència de visitants en les passades festes de Sant Josep. Aquesta declaració ha suposat també un estímul de millora per a tot el món faller, que hem d'aprofitar per assolir l'excel·lència de la nostra festa major, un objectiu pel que treballem colze a colze amb tots els sectors fallers. A més, el 29 de gener passat es complia el 150 aniversari del naixement de Vicente Blasco Ibáñez, un dels intel·lectuals valencians més universals del segle XX. Hem estat celebrant aquest aniversari amb diversos actes, publicacions dels seus llibres, etc. I ho hem fet juntament amb la Generalitat per a ressaltar una figura cultural i política massa amagada els últims anys, possiblement pel seu tarannà laic i republicà. Els actes conclouran el proper 28 de gener, quan es celebra el 90 aniversari de la seva defunció a la localitat francesa de Menton. També hem celebrat enguany el 80 aniversari de València com a capital d'Espanya, amb diversos actes en col·laboració amb la Universitat de València, entre els que destaquen l'obertura al públic dels refugis antiaeris i l'exposició del bombardeig franquista sobre l'Ajuntament, així com el record del Congrés d'Intel·lectuals Antifeixistes. En aquest marc hem recuperat les restes de l'afusellat pel franquisme Teófilo Alcoriza. Hem retirat els honors i distincions franquistes, així com els símbols de la dictadura que pervivien en alguns col·legis com el Teodoro Llorente o el Padre Manjón. En aquests moments estem adaptant els noms dels carrers de la ciutat en compliment de la Llei de Memòria Històrica per a complir amb la legalitat democràtica. S'ha tardat massa en normalitzar la democràcia simbòlicament, però tots junts, com a demòcrates, ho estem aconseguint. València, a més, està eixint d'una de les seues etapes reputacionals més fosques. Ho estem treballant de valent, apostant pels valors universals com són el dret a una alimentació saludable, de qualitat, justa en la seva producció i propera al consumidor. Ara fa un any, i després de presentar tot el que estaven fent en esta matèria, les Nacions Unides, a través de la FAO, van nomenar València capital mundial de l'alimentació sostenible. Tenim l'objectiu d'impulsar la millora dels hàbits alimentaris en les ciutats cap a un model saludable, sostenible i ecològic.
Al llarg de l'any s'han realitzat diversos actes sobre alimentació i sostenibilitat. Per València han passat especialistes mundials de la matèria, com va ocórrer a l'abril en les jornades celebrades a la Universitat Politècnica, o ara, en este mes de setembre, la societat civil i les entitats en defensa d'estos valors s'han congregat al Palau de l'Exposició per parlar-ne. La Universitat Popular ha contribuït a la difusió i hem dit a la població, mitjançant campanyes, que les seues xicotetes decisions són capaces de canviar el món. A primers d'octubre tindrà lloc a l'Ateneu Mercantil, amb la col·laboració del Col·legi de Metges, una jornada sobre nutrició i dins d'un mes, exactament el 19, 20 i 21 d'octubre, el Palau de Congressos acollirà la trobada d'alcaldies de totes les ciutats del món per abordar la problemàtica alimentària actual en els entorns urbans. I ho encarem amb bones perspectives, ja que en aquests moments està confirmada l'assistència de prop de 100 ciutats de tot el món, un nombre major de ciutats que l'any passat a Roma. No volem que l'alimentació sostenible acabi el proper 21 d'octubre, per això estem treballant en dues direccions principalment. Per una banda, al costat, en l'àmbit de ciutat i horta, per a consolidar la producció ecològica a València, la distribució de proximitat i la conscienciació i adequació alimentària. Per altre costat, en l'àmbit internacional, estem treballant amb la FAO, ONGs, universitats, fundacions i la Generalitat en la direcció de constituir un centre internacional d'observació, estudi i investigació sobre sobirania alimentària. Ja es puc anunciar que es tractarà d'un centre de referència mundial que estarà ubicat en la nostra ciutat. Hem demostrat tenir capacitat per a emprendre polítiques valentes, basades en el benestar de les persones, i este és un reconeixement a tot este treball. En definitiva, a poc estem aconseguint que València es vagi allunyant de la vella imatge de corrupció i malbaratament de recursos i passi a ser una capital que es coneix per la seva projecció cultural, festiva, turística i de polítiques avançades en projecció internacional. Sens dubte, això és bo per la nostra ciutat, encara que quede en les agendes d'alguns polítics en actiu cites pendents amb la justícia que ens tornaran a recordar els temps passats. Una altra diferència amb els temps passats és que l'economia de l'Ajuntament de València ara funciona bé. Ja hem sabut que quan la dreta presumia de saber gestionar es referia a l'economia de les seues pròpies butxaques i la dels seus amiguets. Deixaren les arques d'aquest Ajuntament arruïnades i les estem fent reflotar. I miren, es descobriré el secret per a fer-ho possible. Sabem gestionar des de l'eficàcia i l'honradesa, mirant per la ciutat i no pels sobres amb bitllets de 500. Els ho demostraré amb dades. En primer lloc, amb el PMP, el període de pagament mitjà a proveïdors. Excepte en el mes de gener, des de setembre de 2016 fins ara, el pagament de proveïdors ha estat tots els mesos per davall dels 10 dies. Amb els governs municipals del PP, totes les dades havien sigut sempre de més de 40 dies. Dit d'una altra manera, ara màxim 10 dies, abans mínim 40 dies. És una de les maneres com fem funcionar la ciutat, no arruïnant els nostres emprenedors, sinó pagant-los quan toca i com toca. Amb el disbarat econòmic del Partit Popular, l'Ajuntament de València va patir uns nivells d'endeutament alarmants. La dreta va rebre en 1991 l'Ajuntament amb un deute de 221 milions d'euros, que va anar creixent fins als 1.200 milions d'euros en maig de 2012. El Partit Popular ens endeutà als valencians en un volum pròxim al 150% dels ingressos municipals. Què hem fet nosaltres? Els ho diré amb xifres. A final d'any l'endeutament serà com a màxim de 583,5 milions d'euros. Això vol dir estar per sota del 65% dels ingressos municipals. Aquesta quantitat, segons la legislació vigent, ja ens permet recuperar l'autonomia municipal i no estar sotmesos a la tutela del ministre d'Hisenda. Si volen fer alguna cosa per València, vagin a dir-li-ho també vostès al seu company de partit, Cristóbal Montoro. València està fent els deures i no es mereix que Montoro continuï ofegant-la. Un tercer aspecte a destacar és l'execució d'inversions pressupostades. Val la pena que paren l'atenció a aquest resum econòmic, però pot ser especialment ara per a evitar-los la temptació
d'eixir a l'opinió pública a fer el ridícul. L'any 2016, l'execució d'inversions va ser del 66% del pressupostat, com pot comprovar-se en les dades corresponents. És un resultat comparable quan no superior al dels últims anys de govern. És més, si estem referint-nos a un percentatge respectable, val la pena que escoltem bé les dades en termes absoluts. En 2016 l'Ajuntament va invertir 89 milions d'euros. És a dir, 2016 és l'any amb un major nivell d'inversió dels últims 4 anys. Comparem. 89 milions en 2016, 53 milions l'any 2014, 35 milions l'any 2013, 59 milions l'any 2012. Quan parlem de 89 milions en 2016, estem parlant d'un 80% més d'inversió que la mitjana dels últims 3 anys del govern del Partit Popular. Un quart element que indica la situació econòmica són les factures al calaix en el compte 413. Amb les dades de final del primer trimestre, en 2012 va assolir el cim més alt, 111,8 milions. En 2013 fou de 20,4 milions. En 2014, 30,3 milions. Doncs bé, en 2016 baixa a 3,6 milions i en 2017 a 3,8 milions. Amb dades de 31 d'agost, les factures al calaix en la 413 ascendeixen només a 400.000 euros. Repeteix, 400.000 euros. En definitiva, les dades són molt clares, contundents. L'economia de l'Ajuntament està funcionant i funciona bé. I encara que les comparacions puguen ser odioses, el govern de la nau està fent una gestió econòmica infinitament millor que l'anterior govern del Partit Popular. I això fa que la ciutat es torni a dinamitzar després d'anys de paràlisi. Una de les grans preocupacions del govern de la nau ha estat la gestió de l'Ajuntament amb criteris d'eficàcia. Això implica disposar d'un nombre adequat de treballadors, motivar-los i formar-los adequadament en les seues tasques, millorar l'organització i l'estructura municipal i adequar les eines emprades a la tecnologia actual. De nou, el senyor Montoro és qui posa pals a les rodes de la bona gestió de l'Ajuntament. Només cal interessar-se per la taxa de reposició. Però a pesar d'això, hem trencat la tendència de l'anterior legislatura que quan cada any es perdien de 100 a 120 treballadors. Nosaltres creiem en uns servicis públics de qualitat, àgils i eficaços, i per això pensem que la ciutadania ha d'estar ben atesa. En 2016 es va aprovar l'oferta pública d'ocupació, que va contemplar la incorporació de 124 nous empleats i empleades a la plantilla de l'Ajuntament de València, dels quals hi ha 33 policies locals i 18 bombers, posant fi a una dècada sense afegir un nou agent a la plantilla municipal. Enguany s'ha aprovat la primera part del pla de formació per als treballadors i treballadores municipals. Durant aquests 2 anys, el govern de la nau ha convocat més bosses de treball que les convocades per l'anterior govern del Partit Popular en els últims 12 anys. Creiem en el servici públic i creiem en el diàleg. Per això s'ha aprovat un conveni col·lectiu de forma unànime amb tots els sindicats, on per primera vegada s'introdueix l'avaluació del personal, la carrera professional, de forma que el salari final d'un treballador municipal dependrà del seu rendiment. Estem treballant en la planificació, gestió i aprofitament del personal mitjançant un pla estratègic de gestió de recursos humans. S'han introduït mecanismes nous per agilitzar determinats servicis. És el cas de la contractació. També s'ha posat en marxa el cobrament de les multes als no residents de València, en col·laboració amb la Generalitat, i el pagament de sancions de trànsit mitjançant targetes de crèdit, web o telefònicament amb una app. Estem ultimant nous procediments de col·laboració amb els col·legis professionals per agilitzar el procés de concessió de llicències urbanístiques i d'activitats. També esperem que la llei d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat modifiqui la legislació perquè l'Ajuntament puga assumir la gestió de les faltes greus i molt greus en l'espai públic. Un dels problemes que ens hem trobat i que més dificulten la productivitat de molts serveis és l'obsolescència del sistema informàtic municipal.
Informes que en altres ciutats es resolen prement una tecla, així costen una setmana de treball com a mínim. És el nostre interès fer que l'administració funcione i en els pressupostos municipals de 2018 hi haurà una partida en el capítol d'inversió per adquirir el software adequat per a les gestions municipals. Una revolució informàtica amb el programa que ja utilitzen la majoria d'institucions públiques espanyoles que volem iniciar pels servicis de contractació i l'àrea d'Hisenda. Ens estimem València i treballem per ella, pel seu present i pel seu futur. La llei autonòmica 8/2010 de règim local de la Comunitat Valenciana preveu l'elaboració de la Carta Municipal de València per a dotar a la ciutat de València d'un marc especial que regule un règim competencial i financer especial per l'Ajuntament de València. Esta llei preveia la seva redacció en el termini màxim de 15 mesos, una possibilitat que amb l'anterior govern no va tindre cap èxit ni va donar cap fruit. Es comunica que ha arribat a un acord amb el president de la Generalitat per a posar en marxa de manera immediata el mecanisme per a l'elaboració d'esta llei. Disposem ja d'un primer esborrany de projecte de llei que haurem de negociar i pactar mitjançant una comissió mixta Govern Municipal Generalitat. Per part de l'Ajuntament és voluntat del govern de la nau que aquesta llei gaudisca del màxim de consens i per això volem comptar amb la col·laboració i participació de tots els grups polítics presents en aquest hemicicle. La llei de capitalitat és molt important per a València. Ja disposen d'ella Madrid i Barcelona i Saragossa es troba en avançat procés d'aprovació. A més de definir i concretar el paper de València com a capital de la Comunitat Valenciana, és una llei especial que haurà de ser respectada per les lleis sectorials que es puguen dictar en el futur. Reconeix a l'Ajuntament una àmplia facultat de desenvolupament reglamentari. Es reconeixen com a pròpies competències que fins ara eren atribuïdes a la Generalitat i defineix, per últim, els recursos econòmics i finançament necessari per a la seva execució que hauran de concretar-se anualment en els pressupostos de la Generalitat. En definitiva, un reforçament molt important de l'autonomia municipal i del paper de València en el nostre país. L'Estat pot créixer econòmicament, com ho indica el creixement del PIB, però aquest creixement no arribar a la majoria de la societat, com ho demostra el descens del salari mitjà dels espanyols l'any passat. Per exemple, les dades oficials ens diuen que mentre el producte interior brut ha crescut un 3,1%, el salari mitjà a Espanya ha patit un descens de l'1,4%. Les conseqüències d'aquesta situació, de la qual algú serà responsable, senyors del Partit Popular, les veiem en la greu situació social d'àmplies capes de la ciutadania valenciana a les quals l'Ajuntament ha de donar suport. Per això ampliarem els pressupostos de servicis socials, per augmentar les ajudes d'emergència, les beques escolars i els menjadors escolars. Per això hem garantit que a cap família se li talli la llum ni l'aigua i esperem poder-ho realitzar contractualment amb les empreses elèctriques. Els ho diré en xifres. Fins a este mes de setembre, l'Ajuntament de València, amb un govern progressista al capdavant, ha evitat 2.537 talls de llum, gas i aigua a famílies valencianes. Això s'ha fet amb les ajudes d'emergència que hem activat. És més, en paral·lel, els diré que els centres municipals de servicis socials han enviat al voltant de 6.500 paralitzacions de talls mitjançant la comunicació amb les empreses subministradores convenianes. També hem reaccionat davant una situació alarmant que pateixen persones que no alcen la veu. Hem empadronat a les persones sense sostre perquè puguen accedir a serveis socials. Hem posat en marxa el centre de baixa exigència del Carmen. Estem treballant en programes d'actuació integral en Orriols i en el Cabanyal, en aquest cas mitjançant el programa europeu EDUCI, i hem posat en marxa tallers d'inserció laboral per a persones en risc d'exclusió que ha permès, per exemple, que 30 dones que exercien la prostitució a València hagin deixat el carrer.
altres 25 dones s'inclouran ja en un programa d'inserció laboral que hem creat. Però a més els anuncia que a començaments de 2018 obrirà un nou centre de serveis socials al barri de la Saidia i ja estan en projecte dos nous centres socials, un en el Cabanyal i un altre en les Naus de Ribes. Així mateix, hem apropat l'atenció a pobles de València com el Palmar, el Perellonet i a partir del proper mes d'octubre a Benimàmet. Ens preocupa la situació de la vivenda. Per això hem creat una oficina antidesnonaments que intermedia entre propietaris i bancs i que ha evitat tots els desnonaments per impagament d'hipoteca que s'han presentat. En total, este govern ha actuat en 856 casos per a evitar els desnonaments, bé de manera preventiva, amb ajudes econòmiques a les famílies afectades, bé negociant amb els bancs o bé possibilitant una altra vivenda quan no ha quedat una altra vida. Hem dedicat a això 636.000 euros i hem contribuït a pal·liar una injustícia que ha destrossat a moltes famílies des dels anys del boom immobiliari. Hem dedicat 2 milions d'euros a ajudes al lloguer per a pagar el 40% de les mensualitats dels lloguers mitjans i s'està treballant en un programa de rehabilitació de vivendes per a crear habitatge públic. Algunes d'aquestes vivendes ja han estat cedides a usuaris en el barri del Cabanyal, però no és prou. Per això els anuncio que tinc el compromís de fer ferm de dur a terme un pla d'habitatge que presentarem davant el ple. Este Ajuntament no es queda de braços creuats i vol que València siga una ciutat on el dret a la vivenda estiga paulatinament garantit. Este pla contempla un registre únic de tots els demandants de vivenda, de totes les vivendes municipals, un pla de construcció de vivenda pública i un pla de recuperació d'usos per a vivenda buida i la creació de la Comissió Municipal de Vivenda com a instrument per a dur tota aquesta política. El govern de la nau considera prioritari desenvolupar activament polítiques d'igualtat inclusives. No hi ha prou amb mostres simbòliques de dol i rebuig cada vegada que una dona mor a causa de la violència masclista. Feminitzem les nostres polítiques perquè això vol dir fer-les més igualitàries i perquè hem de contribuir a acabar amb el masclisme i les seues múltiples formes de violència. Per això volem uns homes que reconeguen en els valors de la feminitat i unes dones realment empoderades. Estem llaurant tot des del present a través del FEMIO, que fa uns dies visitava, així com des de la Unitat d'Igualtat del Marítim, actuant també contra l'homofòbia i la transfòbia i contra qualsevol delicte d'odi. València és una ciutat oberta, acollidora. Per això, front a la repressió, el control i moltes vegades el racisme que pateixen les persones migrants per part de l'Estat, com és el cas dels CIES, treballem per construir una ciutat respectuosa amb la diversitat. Hem augmentat les places d'acollida perquè València siga de veritat ciutat refugi, però no deuríem mirar cap a ningú altre costat davant les persones que fugen de la guerra, del terrorisme, de la fam i de la misèria. Amb aquesta finalitat hem desenvolupat diversos convenis amb organismes i ONGs. Malauradament, el control de fronteres del govern estatal, que com tothom sap no ha complit el seu compromís d'acollir persones refugiades, el recorde que en un termini que finalitza d'ací a 10 dies, el 30 de setembre, i amb dades de l'1 de setembre, el govern estatal només ha permès 1.687 persones refugiades quan el seu compromís era de 10 vegades més. Senzillament és escandalós. Davant d'una tragèdia de proporcions similars a la persecució de persones durant la Segona Guerra Mundial. Multipliquem les ajudes a la cooperació i desenvolupament que en aquests moments abasta ja prop del milió d'euros, amb l'objectiu d'assolir el 0,7% com demanen els organismes internacionals abans de finalitzar aquesta legislatura. Actualment estem en el 0,4%. Per a desenvolupar aquestes polítiques s'han creat dos consells participatius, el Consell Local d'Immigració i Interculturalitat i el de Cooperació. Estem treballant per unes escoles municipals dignes, invertint 350.000 euros per a intervencions de manteniment i reparació en les escoles municipals que han sumat la contractació de 22 mestres. Per primera vegada, totes les places de mestre de les escoles estan cobertes i es pot repetir, per primera vegada.
A més, aquest estiu hem impulsat en una primera fase un total de 48 intervencions durant els mesos de juliol i agost en una trentena de col·legis i hem programat un pla especial d'obres i manteniment i millora dels col·legis públics de la ciutat de València que tindrà una durada de tot un any. Els nostres xiquets i xiquetes ho mereixen. Per ells i elles i el seu futur és que destinem 1 milió d'euros a evitar l'absentisme escolar. La Universitat Popular és un projecte original de Blasco Ibáñez que estem potenciant i modernitzant per a la millora de la cultura i formació dels valencians. Per això hem rehabilitat el Palauet d'Aiora i estem treballant en la rehabilitació de la nau 2 de Ribes com a seus en els seus barris. També està en fase de redacció el projecte de construcció del futur centre de la Universitat Popular al barri del Cabanyal i la reforma i ampliació de l'actual seu de Benifarach. En quant a les escoletes infantils, els anuncie que les escoletes Gent Menuda de Natzaret, El Sol de Tres Forques i Narro Vella de Quatre Carreres seran totalment públiques a partir del curs que ve. Es tracta dels centres escolars que, amb la finalització del curs 17-18, acabaran la seva concessió a empreses privades. Són escoletes de barris populars i tenim la voluntat de reduir les tarifes respecte a les de gestió indirecta, de forma que siguin assequibles a qualsevol família, en especial aquelles amb més problemes econòmics. No cal que els diga que treballem per una escola pública, digna i de qualitat. València cada vegada s'està convertint més en una capital esportiva de ressò internacional, en esports diversos com el bàsquet, la marató, el futbol o els esports nàutics, mitjançant una efectiva col·laboració público-privada. Però per a ser un bon esportista, això ho sap qualsevol, s'ha de començar per la base. Per això l'Ajuntament ha prestat una especial atenció a l'esport de base amb un augment de beques, més de 1.500, més de 22.000 xiquets i xiquetes han participat en les escoles i jocs esportius, s'han obert les instal·lacions esportives a entitats veïnals amb bonificacions de fins al 100% i, com a altra novetat, s'ha creat els campus de Nadal i Pasqua per a períodes no lectius per a facilitar la conciliació familiar. Dins del Pla de Modernització, Millora i Dignificació de les Instal·lacions Esportives, s'han construït 4 noves instal·lacions esportives elementals en els barris de Patrais, Beniferri, La Torre i La Llum. S'ha tornat a posar en funcionament la piscina de Nazaret després de 8 anys aturada i s'ha ampliat a agost el funcionament de diverses instal·lacions esportives en la Malvarrosa, la Fonteta i el barri del Carmen. Invertir en activitats esportives és invertir en salut i en valors. Hem posat en marxa campanyes per al foment de l'esport, per al foment d'hàbits de vida saludable, també per al foment de la salubritat de la ciutat, com per exemple tot allò relatiu a la lluita contra el mosquit tigre i ens hem aplicat a intervindre per a la prevenció de plagues. No tot és controlable en la ciutat i per això, a més, cada vegada que els veïns i veïnes ens han dit on hi havia un problema de plagues, hem actuat ràpidament. Una de les estratègies del govern de la nau és recuperar i ampliar l'espai públic en parcs i jardins. Estratègia, per cert, compartida per la ciutadania, com ho demostra que un terç dels projectes aprovats en el procés participatiu siguin al voltant d'aquest tema. Zones verdes de qualitat que permeten socialització de les persones. Ho sentiran potser alguna vegada més al llarg d'aquest debat. La meva aposta és fer de València una ciutat còmoda, amable, on la gent ix a gust de sa casa per a relacionar-se. Una ciutat de places i jardins. Així els ho dic moltes vegades als companys i companyes de govern i que a país s'encaminen moltes de les polítiques de mobilitat, d'espai públic, d'urbanisme i de parcs i jardins. Els parcs i jardins són un element clau de relació intergeneracional que permet la socialització i sobretot la relació amb el medi natural. Per això estem treballant en uns jardins que augmenten la biodiversitat tant en plantes autòctones com en insectes beneficiosos, com és el cas, per exemple, de les abelles, eliminant al màxim l'ús d'herbicides i de plaguicides tòxics. Amb aquests criteris estem treballant
en tots els barris i pobles de la ciutat en parts de districte. És el cas del Parc Central, la primera fase del qual els anuncia que s'obrirà per als veïns i veïnes abans de les properes falles. A més, han de saber que ja estan enllestits els projectes de les naus de Ribes que es dedicaran a activitats culturals i a la Universitat Popular. Hem treballat en l'ampliació dels jardins de vivers, ja finalitzada, i ho continuem fent en el Parc Lineal de Benimàmet, la finalització del qual està prevista per a desembre. El jardí de Malilla, ja enllestit, com bé sabran, està pendent del soterrament d'una línia de mitja tensió. També hem posat en marxa el projecte i començament del Parc de Nazaret i el Jardí de les Escultures en col·laboració amb l'IBAM en el barri del Carmen. Efectivament, apostem per les zones verdes en els barris de ciutat, però els parcs i jardins també cal conservar-los i mantindre'ls. El Parc de Benicalap no s'havia mantingut des dels anys 80. Han hagut de passar 3 dècades perquè el govern municipal li fera una posada a punt com li calia a un parc que es va guanyar a pols per la ciutadania. I ara, a més de mantenir-lo, estem treballant en la seva ampliació. Paregut li passa al llac de Capçalera o al parc infantil Gulliver. Hem reformat el parc de l'Oest, renovant les fonts i el parc de jocs, i el mateix podem dir de la font del Palau de la Música, etc. Vull parlar també dels jardins o parcs de barri majoritàriament resultants dels pressupostos participatius. Al llarg d'aquest mes es posen en marxa 11 actuacions en parcs i jardins en distintes places i carrers de la ciutat. Assenyalaré pel seu significat el nou parc de l'Ermita d'Orriols amb les obres iniciades el dia 4 d'aquest mes. El projecte ha estat fruit de la participació ciutadana i del treball conjunt entre organitzacions del barri i arquitectes, marcant el camí d'una nova forma de participació ciutadana. Anem a posar en marxa un programa d'introducció de vegetació en els escorcells de la ciutat que acompanyen els arbres i ajuden en la seva irrigació, millora del sòl i, per què no, també estètica. Començarem mitjançant un projecte de participació ciutadana en alguns barris amb l'objectiu d'aconseguir que els 60.000 escorcells, aproximadament 8 camps de futbol, es convertisquen en zones vegetals que milloren la qualitat visual de l'entorn. Si diem que València és una ciutat de places, també hem de dir que València és una ciutat de grans places, amb un problema. Aquestes grans places s'han configurat els últims anys com grans rotondes per als cotxes, com és el cas de la plaça de la Reina o de l'Ajuntament. És voluntat del govern de la nau transformar aquestes places en espai públic perquè el disfruten les persones, aprofitant en algun cas propostes que estaven amagades en algun calaix municipal des de feia molts anys, com és el cas de la plaça La Reina. Està en marxa la redacció del projecte per a fer-la de vianants i modernitzar-ne el pàrquing. També hem adquirit amb una costosa inversió un aparcament sense finalitzar en la plaça de Bruges, que volia ser una faraònica estació de metro de la inacabada T2. Un aparcament que és fonamental per al mercat central i amb un disseny un poc surrealista. Disposa d'eixida de cotxes, però no d'entrada. No patisquen, senyors del Partit Popular, que ja ho farem nosaltres. Ens ha tocat arreglar molts dels seus embolics, però d'ací a poques setmanes es licitaran les obres i els anuncia que previsiblement en primavera comencen a entrar les màquines. Els comunique que, a més d'aquestes dues places, anem a iniciar un procés participatiu amb arquitectes i urbanistes per a trobar la millor solució a la plaça de l'Ajuntament, que ha de deixar de ser una gran rotonda i passar a ser un espai perquè disfrute la ciutadania. Exactament igual com ocorre amb les places majors de totes les grans ciutats europees. De moment, l'últim diumenge de cada mes tanquem el trànsit la plaça de l'Ajuntament per a diverses activitats i l'èxit està sempre assegurat. L'urbanisme d'esta ciutat té una altra assignatura pendent, la façana marítima, que abasta des del Parc Natural del Saler i Albufera fins a la Malva Rosa. Una sèrie de punts calents, com és el redreçament del Cabanyal, que a poc a poc està perfilant el seu futur com un barri important i normalitzat de la ciutat, la millora de Nazaret, amb la cessió d'espais del Port de València per tal d'habilitar el Parc Final del Túria, que dignifiqui el barri i possibilite una adequada connexió amb el Parc Natural del Saler mitjançant una via verda. Fent la connexió entre la zona nord i sud,
tenim la Marina de València, un espai que està trobant el seu lloc com a zona d'esport nàutic, centre d'innovació, és important la incorporació d'una empresa de Microsoft a aquest nivell, i centre lúdic i cultural. En aquests moments podem afirmar que la Marina de València finalitzarà l'any 2016 amb un EBITDA positiu, diferència entre ingressos i despeses, sempre que deixem de banda el deute heredat del passat. Este augment es correspon als concessionaris de la Marina Esportiva, de l'aparcament de l'edifici de veles i vents i els esdeveniments programats. Per cert, continuem reivindicant la condonació del deute de la Marina per part de l'Estat, d'igual forma que es feu amb les inversions de les Olimpiades de Barcelona o les inversions de l'Expo de Sevilla o de Saragossa. No vull deixar de banda el Cabanyal i el Canyamelar. Les millores en la urbanització del barri ja s'han fet notar i encara més ho faran. Ahir mateix va començar la tercera fase de renovació de les infraestructures viàries i millores tant mediambientals com d'accessibilitat a l'Avinguda del Mediterrani i altres carrers com l'Escalante o Progrés. També hi hem intensificat la neteja, augmentant el pas d'operaris, el baldeig i la recollida de trastos, així com la neteja de contenidors i de solars. La regeneració urbanística i la neteja són importants, com també ho és la intervenció cultural, com hem fet amb la posada en marxa i dinamització del Teatre El Musical, i les mesures d'inclusió social. Hem signat convenis amb entitats del barri per tal de fomentar la inserció sociolaboral i allí hem fet tallers de formació, com també n'hem fet en altres barris amb greus carències socials, com són la Fontsanta, Nazaret o altres. Només al Cabanyal Canyamelar hem otorgat vora 350 ajudes d'emergència social i hem intervingut en multitud de casos de famílies vulnerables, gran part amb menors al seu càrrec. Sabem que la situació no és fàcil, però estem encarant-la. Ni gueto ni gentrificat. Volem un Cabanyal Canyamelar viu, un barri singular de València, ple de patrimoni, on capien totes i tots i on es respecte la convivència. No podem deixar este capítol d'urbanisme sense parlar del Parc Central i les infraestructures ferroviàries. Com ja he comentat, en pocs mesos la ciutadania començarà a gaudir d'una part d'aquest parc. Sent un pas endavant, no ens podem acontentar. Cal abordar d'una vegada per totes el soterrament de totes les vies que actualment fereixen la nostra ciutat partint-la en dos. València ha de deixar de ser l'única gran ciutat espanyola sense túnel ferroviari passant. Queda quasi tot per fer. Canal d'accés, nova estació soterrada i túnel passant fins a l'eixida per la Universitat Politècnica i amb dues noves estacions de tren. Ens satisfà el nou tarannà del Ministeri de Foment, encara que no oblidem la història d'aquest projecte, amb repetits anuncis semblants i després deixats caure a l'oblit. Per tant, des d'una cautelosa satisfacció, estarem atents i vigilants perquè es vagin complint amb rapidesa els compromisos i els tèrmens. Tots hi podem col·laborar, tots hi hem de col·laborar, els que estem governant ací i també els que governen a l'Estat, i també els partits que recolzen els pressupostos generals de l'Estat. L'any passat, com els últims, s'oblidaren de València. Este govern municipal posà el crit al cel i sembla que hi hagué un moviment de fitxes. Esperem que un guany es materialitze en xifres al pressupost. I com no només són ciutat, els barris cèntrics, hem invertit en els pobles de València. Uns quants exemples. Millorant el parc lineal i amb la posada en marxa d'un local multiusos a Benimàmet, amb la rehabilitació de la cooperativa de Benifarach, amb l'adquisició d'una casa per al poble de Cases de Bàrcena, amb l'obertura de les instal·lacions esportives tancades des del 2008 al Palmar, amb la reparació del mur del passeig de la Casba en el Saler, amb la rehabilitació del xalet de Bartual en la Punta o amb la propera urbanització de Sociòpolis en la Torre. En definitiva, hem aprofundit en una idea. El veïnat dels pobles de València són ciutadania de primera i com qualsevol altre. I el treball continua amb més infraestructures i amb la posada en marxa de les juntes municipals de districte dels poblats del nord, de l'oest i del sud. De fet, preveiem la constitució de les noves juntes en el primer trimestre de 2018. Pel que fa a la neteja, només arribar al govern, realitzarem un pla de xoc de neteja. Enguany
hem augmentat el pressupost de neteja un 14,5% per anar apropant la despesa de neteja per càpita a la mitjana de les ciutats espanyoles. Este increment ha permès augmentar l'agranat manual i mecànic, el baldeig amb aigua a pressió i el llevat de contenidors en tots els barris de València, tant en dies laborables com festius. D'altra banda, s'ha realitzat campanyes de conscienciació gràcies als quals hem conegut a la València Neta, que ens acompanyarà a partir d'ara. Hem fet també campanyes específiques de conscienciació sobre els excrements de gos, incloent informació sobre les multes per aquest concepte. Algú recordava a València des de quan no es feia una campanya de conscienciació i civisme per a mantenir més neta la ciutat? Doncs ja els dic que ben prompte se'n posarà en marxa una altra, que ens recorde que una ciutat està més neta quan més es neteja, però també quan menys s'embruta. Una de les novetats que enguany hem començat a posar en marxa ha estat la recollida selectiva de matèria orgànica en alguns barris com Benimaclet i Sant Marcelí i en els centres hospitalaris. Procés que els anuncia que anem a ampliar ja a altres barris de la ciutat. El resultat d'aquesta experiència són esperançadors. La recollida selectiva de matèria orgànica és important per molts motius. El primer, per complir les directives europees al respecte. El segon, per reduir els materials que acaben a l'abocador generant grans quantitats de metà, gas causant l'efecte hivernacle i el canvi climàtic. Per cert, cal remarcar el conveni que hem signat Ajuntament, Conselleria i Merca València per a recollir la palla d'arròs dels camps del nostre terme municipal, a la finalitat d'evitar la greu contaminació per la crema i a la vegada aprofitar aquest subproducte agrari per fer compost amb la matèria orgànica de Merca València. Som un govern que creu en la sostenibilitat i en l'ecologia perquè sabem que d'això depèn el futur dels nostres fills i dels nostres nets. Per això els explicaré tot seguit altres iniciatives que hem posat en marxa. València és una ciutat que pateix molt de soroll. Per això hem reactivat les meses de contaminació acústica en les zones ZAS i estem redactant l'ordenança de contaminació acústica. A més, i a pesar de que la nostra ciutat no és un lloc fins ara amb elevats nivells de contaminació atmosfèrica, s'ha redactat ja un protocol per actuar en casos de contaminació atmosfèrica elevats. És una manera d'actuar en prevenció i no com ha passat tan sovint en el passat quan el problema ja estava al damunt. Aquesta sensibilitat pel medi ambient també es tradueix en la bonificació de les taxes que estimulen l'adquisició de cotxes elèctrics, híbrids i de baixes emissions. I encara ens agradaria poder intensificar més aquestes polítiques, però sabem que la legislació estatal no ens ho permet. Encara hi ha més formes de contaminació que estem tractant d'evitar. València s'ha distingit durant les últimes dècades per la contaminació lumínica que provocava la seva sobreil·luminació pública. També cal dir-ho per l'elevat consum energètic per càpita molt superior a la mitjana espanyola i europea. Fer front a aquest malbaratament de llum, reduint la innecessària, ens ha permès baixar la factura de consum d'electricitat municipal en 3,3 milions d'euros en aquest període. En aquests moments, a més, s'està duent a terme la substitució de totes les luminàries del conegut com model xupa-xup per noves fonts que dirigeixen la llum cap avall, perquè encara que sembli mentira, la gent ha de veure's mentre camina i que sapiguem encara no vola la gent, per tant la llum no fa falta més que en terra. En canvi, a més, el canvi amb tecnologia LED que estalvia al voltant del 70% del consum anterior. S'ha realitzat també una auditoria energètica dels edificis municipals per millorar la seva eficiència energètica i s'ha iniciat un programa de millora energètica en les escoles públiques, retornant el 50% dels estalvis energètics als claustres de les mateixes per al desenvolupament de les tasques educatives. L'estalvi en allò innecessari és marca d'aquest govern, que ha reduït la factura del telèfon en 130.000 euros durant aquest temps. Bon diners per a fer polítiques actives, només calia gestionar com cal. Pel que fa a energies renovables i canvi climàtic, s'estan desenvolupant diversos projectes d'innovació en les naus i de conscienciació i treball social en la Fundació de Canvi Climàtic. Estem treballant en la confecció del Pla d'Acció pel Clima i l'Energia per assolir el compromís adquirit en la signatura del pacte d'alcaldes de reduir el 40% de les emissions de diòxid de carboni en 2030. València té un parc natural, la Devesa Albufera, rescatat pel poble
de la seva destrucció al començament de la democràcia. Un veritable pulmó verd de la ciutat. Per això hem estat treballant en la seva millora i conservació, introduint un nou sistema contra incendis forestals. Hem millorat el sistema de protecció dunar. Hem dragat i netejat molts canals de l'Albufera, oblidats durant molts anys. Hem millorat l'accessibilitat dels visitants i veïnat de la Devesa amb plataformes de fusta pel bosc i en parades de l'MT. I hem posat en valor el parc natural mitjançant una web amb la campanya La Devesa Esteva Cuida-la i amb un programa de voluntariat en col·laboració amb la Creu Roja. No és gens difícil conèixer algú que té animals de companyia a casa o veure veïns i veïnes d'esta ciutat passejant-los. Els animals aporten vida a les persones i fins i tot, en molts casos, ajuda terapèutica. Creiem en la importància dels nostres animals, en la seva dignitat com a éssers vius i en la necessitat de millorar les zones dedicades a ells. S'ha creat 16 parcs d'esplai i de socialització per a gossos que abasten ja a molts barris de la ciutat. N'hi ha previstos 5 més. Totes les zones estan tancades perimetralment amb tanques de 1,5 metres d'altura, dos portes, abeurador i papereres i dispensador de bosses. Així millorem el benestar dels animals i la convivència en el veïnat. A banda, s'ha adaptat una platja per a gossos, a la de Pinedo, que ja compta amb milers d'usuaris. S'han realitzat diverses campanyes de conscienciació que inciten al bon tracte cap als animals i a evitar-ne l'abandó. Una tasca que s'ha estès a xiquets i xiquetes i que ja ha aconseguit que s'hagin duplicat el nombre d'adopcions i que s'hagin reduït un 10% els abandonaments. València és avui una ciutat lliure d'espectacles amb animals. Ho demostren els circs i les atraccions firals sense animals i s'han suprimit un seguit d'espectacles que causaven molt de dolor als animals de manera contrastada, com són el bou envolat i el bou en corda. A més, s'han realitzat controls d'avifauna mitjançant pinços esterilitzants i s'està implementant el Pla Colonial Felí encaminat a controlar els gats assilvestrats. S'han fet inversions per a millorar els centres d'animals de Benimàmet i l'acolliment d'avifauna i animals exòtics de Nazaret. Sabem que no és prou, per això estem en contacte amb municipis de l'àrea metropolitana per a estudiar la construcció d'unes instal·lacions noves amb caràcter metropolità i apostem per una atenció professionalitzada. Pel que fa a la mobilitat, una primera línia de treball ha estat recuperar l'espai per a la ciutadania, dignificant i potenciant els recorreguts de vianants amb l'augment de l'espai de voreres per a caminar o passejar i procurant traure de les voreres l'aparcament de motos mitjançant la creació d'aparcaments en la calçada. En les zones del casc antic s'ha avançat en la implantació de zones de vianants o zones restringides a vehicles de residents o de càrrega i descàrrega. La pacificació del trànsit ha sigut una altra línia de treball en la creació de zones de 30 km/h i adaptant els semàfors perquè la circulació siga com a màxim a 50 km/h, com indica el Codi de Circulació, però sobretot per aconseguir una major seguretat per a la ciutadania. I ho dic avui, després de patir dos accidents mortals els últims dies per aquest tema. El segon element ha sigut reforçar el transport públic a través de l'AMT. Les dades són molt clares. En 2016, la ciutat on més ha crescut l'ús del transport públic de tota Espanya ha sigut València, un increment del 6,1%. I pel que fa a 2017, ja podem oferir les dades. En els 7 primers mesos d'enguany hem transportat 2,2 milions de viatgers més que l'any passat, és a dir, una pujada global del passatge de més del 4%. D'altra banda, hem reduït l'edat mitjana actual de la flota, que era de 13,34 anys, en la incorporació de 37 nous autobusos, 35 híbrids i 2 elèctrics. Tornem a la meta. En 2017 hem contractat a 65 noves persones, 45 d'elles conductors, 16 mecànics i 4 d'administració. En 2 anys hem contractat 225 treballadors més. En tota la passada legislatura, de 2011 a 2015, no en van contractar ni un centenar. En 2 anys, repeteix, 225.
Hem posat en marxa noves línies. Hem remodelat línies per augmentar-ne la rapidesa i ho hem fet exclusivament amb recursos municipals. Per això és molt important que els partits polítics que pensen recolzar els pressupostos estatals de 2018 no s'obliden, com han fet fins ara, que el transport públic en València ha de tindre les mateixes ajudes que Madrid o Barcelona, que València no pot continuar sent exclosa del contracte programa. Hem duplicat el servici de 4 línies nocturnes d'autobús i hem aconseguit un augment del 22% de viatgers en elles. Ara farem un nou esforç amb 2 noves línies nocturnes, la N3, que connectarà el centre en Campanar, Benimàmet i Beniferri, i la N8, que connectarà el centre en la façana marítima. Un dels símbols més importants de la mobilitat a València és l'anell ciclista, que per cert ahir va rebre un premi de la Conselleria, que voreja tot el centre de la ciutat, que serveix de connector de tots els carrils bici de València i que ha suposat un pas molt important en la mobilitat sostenible de la nostra ciutat. Estem aconseguint que qualsevol ciutadà o visitant que ho desitja puga desplaçar-se en bicicleta per la gran majoria de zones de València amb infraestructures segregades i segures, convertint la nostra ciutat en una referència en tota la Mediterrània. En definitiva, estem redistribuint l'espai públic i democratitzant-lo. Donem a les persones el protagonisme que mereixen en el carrer. Ampliem l'espai per a vianants, per al transport públic i per a les persones que han decidit moure's sense contaminar. Una redistribució de l'espai que també té en compte el vehicle privat a motor, com els cotxes o les motos, que apleguen als mateixos llocs on arribaven abans, exceptuant, evidentment, alguns llocs emblemàtics de la ciutat que necessitaven ser peatonalitzats. Una de les principals preocupacions que tinc com a alcalde, sens dubte, és la situació del mercat laboral. A pesar de les dades negatives del mes d'agost, les dades d'atur estan millorant de forma significativa en València. Ni és competència municipal ni, per tant, el mèrit es pot atribuir a la política municipal. Però l'Ajuntament ajuda en la mesura de les seues possibilitats, impulsant i dinamitzant l'economia local. Per això, juntament amb la Generalitat, estem traient del forat on ens deixà l'anterior govern a la Fira de València. Ahir, per cert, en una fira d'hàbitat que tornà a separar-se i tornà a navegar sola. Verdader aparador de l'economia valenciana i impulsor del sector turístic. I per aquest motiu defensem i potenciem el comerç de proximitat, com per exemple la creació del Consell Local de Comerç. Entre les seues problemàtiques cal destacar els horaris comercials. Hem treballat des del primer minut pel consens en el sector, sempre amb la mirada posada en 2 objectius fonamentals. D'una banda, aconseguir una efectiva conciliació de la vida laboral i familiar entre els empleats de les grans superfícies. I d'altra, potenciar el comerç de proximitat, aquell que dona vida al conjunt dels nostres barris i que és senya d'identitat de la nostra cultura i economia. Per això, el que exigim des de València és la derogació immediata de l'obligatorietat de les zones de gran afluència turística, on les grans superfícies tenen tots els avantatges i els xicotets comerciants cap. El foment de l'ocupació, de fet, el distribuïm en diferents sectors. Estem desenvolupant ajudes a l'emprenedoria i a grups de treballs per activitat d'especial interès econòmic. S'estan duent als barris les iniciatives d'ajuda a les persones aturades amb el programa Barris per l'Ocupació. I vull fer menció específica a la contractació en aquest Ajuntament de vora 500 joves durant un any en el marc d'una primera experiència laboral i formativa. Quan este govern de la nau es marca l'objectiu perquè València siga una ciutat d'oportunitats, la recerca d'un lloc de treball és imprescindible. Esperem que la reforma laboral que ha ocasionat un increment del treball precari i mal pagat puga canviar-se per a millorar la seva qualitat. Però este és un objectiu d'àmbit estatal que s'exigeix a altres governants. Promocionem l'economia local amb iniciatives innovadores i campanyes de promoció com des de les de Sant Dionís i Nadal o com la dels mercats municipals, el Bonica Fest recent de final de la setmana passada. Per cert, uns mercats on ara sí s'inverteix,
S'han realitzat inversions en mercats de Rojas Clemente, Cabanyal, Benicalap, Algirós, Mossèn Sorell, Natzaret, Russafa i Torrefiel. S'han encomanat projectes de reforma del mercat de Castella i Benicalap. S'ha licitat el projecte i direcció d'obra de la rehabilitació integral del mercat del Grau, valorat en 2,4 milions d'euros. Gestionem de manera eficaç empreses que ara, amb este govern, sí tenen beneficis, com és Mercavalència, que ha aconseguit 1 milió d'euros en l'últim exercici. També invertim en Mercavalència, com ho hem fet amb l'escorxador ecològic, que abans no existia, la tira de comptar o Mercaflor. No hem d'oblidar que el sector agroalimentari és un dels primers, normalment el segon, exportadors de la Comunitat Valenciana. A més, ens hem marcat un objectiu: apropar les cadenes de distribució entre el llaurador i el consumidor, incentivant el quilòmetre zero i les pràctiques sostenibles dintre del marc de la capital mundial de l'alimentació. Però per a potenciar el camp i l'agricultura s'ha de poder viure d'ells. Per això estem fomentant el recanvi generacional en el sector, tractem de millorar la rendibilitat de la producció agrària local i promovem una activitat agroalimentària de qualitat que simbolitza mitjançant la marca Horta de València. Amb tot, en València continua havent-hi moltes persones aturades en alguns sectors com els joves. Per això estem desenvolupant ajudes per la recerca d'ocupació i també per la formació, tant en idiomes com professional, i posaré com exemples el sector nàutic en la marina o en temes de distribució alimentària en Mercavalència. Un aspecte molt important en economia és la innovació. Les naves, durant aquest període, han aconseguit participar en projectes europeus de primer ordre, com és el programa de recollida i reciclatge de plàstics, ajudes de més d'un milió d'euros per actuacions de rehabilitació i ampliació de zones verdes al barri de Benicalap, o el programa per avaluar l'impacte del turisme en els recursos hídrics. Així mateix, s'ha potenciat la innovació social mitjançant noves convocatòries de premis i ajudes municipals. I és impossible parlar d'economia i ocupació de València sense parlar de turisme. El govern de la nau és conscient de la seva importància i per això va presentar a este ple el Pla de Turisme, que fou aprovat per unanimitat. A ressaltar del pla la voluntat de diversificar el turisme tant a nivell temàtic com espacial. En esta ciutat s'ha de potenciar el turisme cultural, Palau de les Arts, de la música, els museus, el patrimoni urbanístic, el turisme de festes, començant evidentment per les falles, però parant també atenció al Corpus, a la Setmana Santa, etc. El turisme de fires i congressos, on el paper de Fira de València i el Palau de Congressos és fonamental. El turisme mediambiental, on té un gran paper el Parc Natural de l'Albufera. El turisme esportiu, com és el cas de les maratons, el turisme nàutic. Sense oblidar el turisme gastronòmic i de sol i platja, en el qual no cal oblidar que la nostra ciutat disposa de totes les seues platges amb una qualitat mereixedora de bandera blava. Totes aquestes tasques estan sent coordinades per la Fundació Municipal de Turisme, que treballa colze a colze amb la Diputació i la Generalitat en un projecte comú. Hem de fer una reflexió al voltant del fort creixement de la ciutat, del turístic de la ciutat i la necessitat de la seva sostenibilitat. Sostenibilitat que implica arribar a un punt d'estabilitat. No pot haver un creixement turístic il·limitat o ens trobarem amb problemes greus com pateixen ja Venècia, Amsterdam o Barcelona. És molt important avançar en la diversificació del turisme per a no generar problemes. Hem de buscar solucions als excessos dels apartaments turístics, comptant, per suposat, amb una legislació estatal que actualment és clarament insuficient. Ens plantegem l'aplicació de la taxa turística per a finançar la sobrecàrrega sobre els servicis municipals que genera el turisme. Hem de millorar la formació dels treballadors del sector turístic i, en la mesura de les nostres possibilitats, ajudar a disminuir la precarietat laboral i els baixos salaris en gran part del sector. Per tant, de que el gran pastís econòmic que suposa el turisme tinga una millor distribució entre tots. De fet, una de les problemàtiques vinculada al turisme és la proliferació de terrasses de bar. Sent-ne conscients, hem impulsat el pla de convivència de les terrasses d'hostaleria amb la col·laboració de la Federació de Veïns i la Federació Valenciana d'Hostaleria. No pot ser que hi hagi llocs on no es pugui passar,
no puga passar la gent perquè estiguen ocupats per negocis privats. Per això estem actuant en tres direccions. En primer lloc, amb el primer pla de convivència de les terrasses d'hostaleria conjuntament amb la Federació de Veïns i d'Hostaleria. En segon lloc, regulant la situació, feina que no havia fet l'anterior govern. Comparen els 206 expedients de terrasses oberts en 2014 amb els 3.300 expedients que portem oberts com a pas previ per a fer l'adaptació a la nova ordenança. I en tercer lloc, amb una política de sancions als que incompleixen. En els últims 12 mesos s'han tramitat, de fet, 350 sancions a terrasses que excedien l'espai o l'horari assignat per l'Ajuntament. A més, el Servei d'Activitats ha treballat amb l'objectiu de dinamitzar l'arribada d'inversions privades a la ciutat, prioritzant una dotzena de grans projectes i inversions que poden servir per arrossegar fins al cap i casal noves propostes econòmiques. A la vegada, estem agilitzant la tramitació de totes elles, amb un repunt en la sol·licitud de llicències per a iniciar nous negocis a València. Volem enviar un missatge clar a les empreses que vulguin invertir en la ciutat, la disposició del consistori a col·laborar amb tots els projectes que generen qualitat, activitat econòmica de qualitat. També hem reformat l'oficina d'inspecció, ara més útil i eficaç. La cultura també és generadora d'economia. Per això potenciem les indústries culturals valencianes amb noves ajudes i estem atraent festivals que contribueixen a dinamitzar la ciutat. Un dels nostres objectius és la descentralització i arribada d'actes culturals als distints barris. Ha estat el cas del Festival de Jazz, de la programació d'actes als barris i pobles de València o del programa de música al carrer amb les bandes. En aquests moments, i fins a mitjans de novembre, s'està desenvolupant el programa Cultura als Barris, nascut sota aquesta premissa. Hem desenvolupat un programa de recuperació del patrimoni d'escultures, casalicis, xemeneies i s'ha fet un esforç per dignificar i incrementar els Premis Literaris Ciutat de València, que han passat de 2 a 8 guardons en valencià i en castellà. S'ha nomenat el nou director del Palau de la Música mitjançant concurs públic i mantenint l'excel·lència de la seva programació es duen davant una política que es coneix com a Palau Obert per tal d'arribar a tots els públics. S'atorguen ajudes a projectes culturals, ajudes a les arts escèniques i ajudes a indústries culturals. En la mateixa direcció s'ha col·laborat en la Setmana Teatral d'Abetit, en la Mostra Viva del Cinema i amb Docs València, un dels festivals de documentals més prestigiosos, sense oblidar la ja citada reobertura del musical. Hem tingut clar que les festes de la nostra ciutat també són patrimoni, que també són cultura, i la UNESCO també ho ha vist així en el cas de les Falles. Treballem per unes festes on la convivència sigui respectada per tot el món. Per exemple, amb l'organització de les parades de venda i la racionalització en el calendari faller d'instal·lació de les carpes al carrer. No debades, el nombre de queixes ha baixat en 2/3 parts en l'última edició de Falles, a pesar del gran nombre de visitants, un assumpte que també haurem d'abordar de cara al futur. Hem difós la festa amb cobertures televisives d'àmbit estatal i internacional com mai s'havia vist. Hem augmentat la retribució al sector pirotècnic per les mascletaes. Hem donat caràcter oficial al Museu Faller i renovat els seus continguts. Cal destacar també la celebració del cap d'any amb les campanades, el rellançament d'Espo Jove, l'impuls a la Setmana Santa Marinera i a la Festa del Corpus, la millora de la Cabalgada de Reis, així com la descentralització de la Gran Fira de València per pobles i barris de la ciutat. I amb una batalla de flors més espectacular que volem que siga Vic. L'arribada del govern de la nau va suposar la posada en marxa dels pressupostos participatius que ha permès la votació per la ciutadania dels distints barris i pobles de València de projectes per un valor de 14 milions d'euros en total, en 2016 i en 2017. Molts d'aquests projectes s'estan ara executant perquè una proposta ciutadana s'ha de concretar primer de res en un projecte administrativament apte, que després cal encara licitar. Per això difícilment es pot executar durant el mateix any. Per aprofundir més en la participació, s'està dissenyant col·lectivament amb el veïnat un nou model que permetrà assentar les bases per a la redacció del Reglament de Participació Ciutadana previst per a 2008. Es començà l'any passat l'elaboració d'estratègies integrals de participació en els barris de Natzaret,
Benimaclet i Orriols, que han permès fer un diagnòstic i propostes d'acció per a millorar la qualitat de vida dels seus habitants, iniciatives que anem a estendre a altres barris de la ciutat. Quan arribarem a l'Ajuntament, la foscor i l'opacitat eren bastant norma, per això una prioritat del govern de la nau va ser la generació de mecanismes interns que possibiliten una administració realment transparent, un accés a la informació per a la ciutadania en temps i forma, un portal web adaptat a la legalitat i un treball per a millorar el reglament de transparència, amb la voluntat que sigui aprovat en els pròxims mesos per este ple. Tot això, que no és poc, perquè partíem de poca cosa. Parlem, finalment, de seguretat. La policia municipal està desenvolupant moltes tasques per a la ciutadania en unes condicions difícils. Difícils per la edat mitjana de la policia, de 49 anys actualment, ja que feia 11 anys que aquesta corporació no convocava places d'oposició. Ara, el 3 de setembre, se'n van convocar. Per això els informe que el 2018 també se'n convocaran. A més, estem millorant els mecanismes d'autoprotecció, jupetins antibales, i ja hem renovat el parc mòbil amb 100 cotxes, 25 motocicletes, etc. Pel que fa als bombers, s'ha aprovat la incorporació de 18 places de nova creació per enguany i està prevista la seva ampliació per l'any proper. Es preveu la reobertura del parc de l'Oest i l'adequació del parc del centre històric com a central de comunicacions. Malgrat aquestes mancances, s'ha treballat tots els dies en el manteniment de les normes de convivència, de seguretat en el trànsit, etc. Vull destacar com s'ha abordat el botellot, pel qual la policia ha realitzat milers d'identificacions a persones que bevien al carrer. S'han intervingut botelles d'alcohol, s'han alçat actes pel consum en via pública, s'han interposat denúncies per soroll i molèsties als veïns i s'han ficat un gran nombre de denúncies a establiments per aquest motiu. Però aquest fenomen tan nociu per a la gent jove no només es combat policialment. Les polítiques de joventut i culturals que duem a terme tracten de donar alternatives d'oci i les polítiques vinculades a l'àmbit de sanitat són el referent de conscienciació de problemes socials com són les addiccions. He volgut acabar aquest repàs amb un assumpte important com és el de la seguretat, perquè vull convertir-ho en una reflexió final. Els brutals atemptats de Barcelona i Cambrils han posat en primera pàgina la seguretat en les zones urbanes. És un dels assumptes pel que requeriré la complicitat de tots els grups parlamentaris, perdó, municipals, i oferir la meva complicitat com a alcalde amb la resta d'administracions i forces de seguretat, reconeixent que no existeix ni existirà mai la seguretat absoluta front al fanatisme. Avui podem dir que s'han pres totes les mesures de seguretat aconsellades pels especialistes, que s'ha avançat en la col·laboració entre forces de seguretat i que estem treballant en la millora tant de la formació com de la protecció personal de la policia municipal. I això sense oblidar el treball per la multiculturalitat i la defensa de la llibertat de pensament i religiosa per a pervindre actituds tant de fanatisme com de discriminació que puguen degenerar en problemes de convivència. En resum, en conclusió, València ha girat el seu rumb, és prou evident. La ciutat està en marxa i el dinamisme que viu ha contribuït sens dubte el govern de la nau. Un govern municipal que escolta la ciutadania i creu en la participació, que dialoga i actua en tots els barris. València eix d'un passat fosc en el que va ser reconeguda pel malbaratament, una espècie d'oda al despilfarro i alguna que altra actitud corrupta. De fet, les 9 persones imputades d'aquest ple no són sinó un anacronisme alienes al moment actual. El millor antídot contra el verí de la corrupció és la transparència i ens esforcem en això. De la mateixa manera que tenim posada la nostra mirada en fer de València una ciutat d'oportunitats, perquè no volem que cap més dels nostres joves se'n vagi, sinó que volem que tornin. Una ciutat amb un govern municipal que funciona en la gestió econòmica, perquè som eficaços i eficients, i ho demostrem amb xifres contrastades. Estem contribuint a fer de València el que volen els veïns i veïnes d'esta ciutat, més amable amb les persones, una València de places on es puga reunir la seva gent, cada dia més neta, més habitable, més sostenible. Ni de lluny està tot fet. Venim d'on venim i el procés és lent, però els avanços són reals, ja es veuen, i més que se'n veuran. I no els farem sols, sinó amb les persones i les entitats que constructivament ens diuen quin model de ciutat volen, desitgen per al present i per al futur.
A aquestes entitats, algunes dels quals avui estan ací, vull agrair-los el seu treball i el seu to per a treballar conjuntament en allò que ja s'ha fet i en tot allò que queda per fer. Moltes gràcies.